El Rincón de Ademuz és una comarca articulada pel riu Túria o Guadalaviar. Forma una vall estreta on trobem les poblacions de Torrebaja, Ademuz, Casas Altas i Casas Bajas, la Puebla de Sant Miguel, Vallanca i Castellfabib. Un enclau de 370 km² d'extensió, separat de la resta de la Comunitat Valenciana pel municipi conquense de Santa Cruz de Moya al sud i al nord pel municipi d'Arcos de les Salines, que pertany a Terol. La capital és Ademuz, amb poc més de 1.000 habitants, d'un total de 2.289 que habiten la comarca. A l'est està flanquejada per la Serra de Javalambre, on trobem el cim més alt de la Comunitat Valenciana, el Cerro Calderón o Alto de Barracas, amb 1.839 metres, al terme de la Puebla de Sant Miguel. El clima del Racó d'Ademuz presenta unes característiques ben particulars. De fet, és la comarca que es troba més lluny de la costa i això fa que trobem característiques ben diferents a les típiques del clima mediterrani d'hiverns suaus per aquesta proximitat a la mar que, per exemple, trobem a la ciutat de València. El podem equiparar a les zones de muntanya del nord-oest de la Comunitat Valenciana, des de la zona de la Tinença de Benifassà, passant per la comarca d'Esports, les zones de l'interior de Castelló o les zones de muntanya de la comarca de Serrans i la zona nord de la plana d'Util-Requena. Té, en el cas concret d'Ademuz, unes precipitacions anuals prou baixes, al voltant dels 450 litres per metre quadrat. Els fronts atlàntics tenen molta importància a l'hora d'aquest balanç anual de precipitacions i la neu cobra protagonisme i també el fred. El fred en hivern dona gelades molt importants. La temperatura mitjana prou més baixa que en punts de la costa. En les comarques més pròximes al litoral de la Comunitat Valenciana, la temperatura mitjana és del voltant de 10 graus i apenes al Racó d'Ademuz arriben als 12,4 graus anuals. L'amplitud tèrmica, tant diària com estacional, també és molt marcada, perquè en hivern les gelades són molt importants i en estiu, al centre del dia, fa molta calor. La comarca ha estat molt lligada amb Terol des de temps històrics per motius de proximitat, on s'arriba en apenes 45 minuts, mentre que entre Ademuz i València hi ha 1 hora i 45 minuts. El Túria té dos afluents a ponent que travessen la comarca, el riu Hebron, que passa pel poble de Castellfabib, i el riu Boïlgues, en el curs del qual es troba la població de Vallanca, una comarca on l'entorn natural juga un paper fonamental en el disseny del seu desenvolupament socioeconòmic. Es tracta d'un element transversal davant qualsevol iniciativa vinculada amb l'agricultura i la ramaderia, el turisme, la indústria agroalimentària, la caça i pesca. Com altres zones de l'interior, presenta un procés d'envelliment de població en les darreres dècades, un factor bàsic en l'actual escenari de regressió de la comarca. L'accessibilitat deficient, amb una orografia abrupta, ha sigut la principal causa. Els nuclis de població són menuts, cap supera els 2.000 habitants i la majoria estan per davall dels 500, i la densitat demogràfica és molt baixa. L'èxode rural s'accentua amb el pas del temps perquè les persones joves i més ben formades tendeixen a emigrar amb l'expectativa de trobar un treball d'acord amb la seva formació. Per combatre la despoblació s'està fent un gran esforç per part dels ajuntaments i la societat civil que són conscients de la necessitat d'unir esforços i generar sinergies per a tractar d'innovar i fer un futur viable per al territori. Iniciatives comarcals, més que locals, com l'Associació d'Empresarios Agroalimentarios del Rincón i de l'Associació de Turismo del Rincón d'Ademuz. L'activitat agrícola, tot i ser important, només s'estén al llarg de la ribera del Túria. Hi ha un bon nombre de xicotets assuts, dels quals es deriven séquies que reguen els dos marges del riu i dels afluents principals. El secà representa el 98% de la superfície conreada, on predominen els cereals, els terrenys per a pastura i els cultius arboris com l'ametler. Hi ha municipis, els més menuts, en els quals l'Ajuntament és l'ocupador principal, si bé genera un tipus de feina estacional i temporal molt depenent de les ajudes i subvencions que s'hi puguen obtindre. El Rincón d'Ademuz és un enclavament geogràfic privilegiat, on els recursos naturals i paisatgístics disponibles són abundants i molt variats. Cal ressaltar l'existència del Parc Natural de la Puebla de Sant Miguel. A més, un 80% del territori és zona LIC, lloc d'interès comunitari.
S'hi ha d'afegir que hi ha un compromís amb la dimensió sostenible, basat en la importància de respectar el medi ambient i impulsar activitats econòmiques autosostenibles. L'estil de vida és el típic d'un àmbit rural: tranquil·litat, contacte amb la natura, desconnexió de l'estrès urbà i qualitat de l'aire. El potencial agrícola de la zona continua sent destacat, encara que s'ha de potenciar la indústria agroalimentària de manera que aporte un procés de transformació com a valor afegit. Entre els productes estrella autòctons amb gran potencialitat hi ha l'agnela, la poma esperiega i les plantes aromàtiques. No és territori massa atractiu per a les empreses. No s'emprèn res que no estiga subvencionat, per la qual cosa predomina la xicoteta empresa. El turisme pareix que és l'únic recurs capaç de generar atracció d'altres recursos que possibiliten el desenvolupament de la zona. El Rincón de Ademuz destaca, sens dubte, per la seva riquesa paisatgística, paisatges naturals i paisatges culturals, com els relacionats amb la muntanya, els eixos fluvials, els paisatges agrícoles, els regadius històrics, els nuclis de població o els elements del patrimoni cultural, on hi ha més de 40 jaciments arqueològics.